Molt bona tarda, seguidors d'equips especial. Molt bona tarda, especials que seguiu l'actualitat del futbol americà català per aquest programa. Doncs ja se'ns ha acabat la temporada. Que curta és la temporada de futbol americà. I me'n recordo perquè ara està amb nosaltres, primer, està amb nosaltres, evidentment, el Marc, que és el meu company que m'acompanya sempre. Hola, salutacions cordials. Després tenim el Marc Falcó, Gerard Falcó, que és membre de la Junta Directiva de Pagesos. Bona tarda. Tenim la Natàlia, perdona, no m'he quedat amb el teu cognom. Natàlia Roca, perdona. Roca, perdona'm, de veritat. És que tinc una neurona i a aquestes hores de la tarda ja la tinc mig descansant. Que és Natàlia Roca, és entrenadora de l'equip Flag Open de l'Hospitalet Pioners. Bona tarda, benvinguda. I també ens acompanya Jordi Ventura, coach de Terrassa Reds, ja veterà d'aquest programa, que ens va acompanyar amb la tertúlia d'anàlisi de la Sèrie A de la Lliga Nacional de Futbol Americà, quan començava i vam estar fent la patà aquí, ja va estar amb nosaltres, a l'hivern. Era hivern, eh? Què tal? Què tal, Jordi? Com estàs? Tot molt bé. Molt bé. Fantàstic. Moltes gràcies a tots per haver vingut i haver-nos regalat el vostre temps, que és un regal molt important, perquè de temps tots en tenim poc. M'agradaria, les preguntes que farem bàsicament, perquè me les contesteu tots tres en l'ordre que vulgueu, d'acord? Perquè el que volem és que no hem pogut portar ningú de Dracs, perquè ens han dit que no podien venir i ens sap greu, però volíem analitzar la Lliga Nacional de Futbol Americà amb un representant de tots els equips catalans. Amb Dracs no ha sigut possible, però sí que ens agradaria saber les vostres opinions de tots tres, d'acord? I la primera pregunta que us volem fer és que ens agradaria que cadascú de vosaltres, en l'ordre que vulgueu, ens féssiu una valoració de la temporada dels vostres equips, és a dir, de Pagesos, de Pioners i de Terrassa Reds. Una valoració. Com valoreu la temporada? Com ha anat? Vinga, va, ja dic jo. Jordi. Bona tarda. Nosaltres estem molt contents de la temporada que hem fet, al ser rookies de la Sèrie A o de la Lliga Nacional. La nostra previsió era mantenir-nos, haver pujat aquest any, però les circumstàncies i els partits han anat fet que al final hem trobat que hem arribat fins a playoff, el segon del grup i molt contents. I al final ens ha jugat el tema contra equips com Dracs o Black Demons, que són molt grans i hem fet el que hem pogut i fins hem arribat més lluny del que pensàvem i estem molt contents per això. Natàlia, t'ha tocat. Bueno, jo he de reconèixer que per l'equip de Pioners Sènior no ha estat gaire. Sé més o menys com han anat. Han estat allà amb alguns wins i algunes derrotes, o sigui, han sigut com un equip intermig en aquest sentit. Sé que aquest any s'han reforçat amb molts jugadors que venien d'altres equips de catalana, que volien fer aquest salt a la Lliga Nacional i jo crec que això els ha anat molt bé. Però sí que és cert, potser li trec una miqueta la paraula al Gerard. Jo també soc l'afició de Pagesos i... És que al final... I potser estàs més en contacte amb ells que no pas amb Pioners. Sí. I en quant a Pagesos, jo la veritat és que aquest any els he vist un salt qualitatiu molt bèstia. Molt bèstia. L'any passat van plantar cara, van aconseguir quedar-se primera... no sé, la Lliga Nacional i la veritat és que del que l'any passat jo com a persona de la banda, perdó, que se'm cauen els auriculars, com a persona de la banda els veia que, jolín, sempre quedaven a 0, però jo què sé, quan aconseguien un primer down contra Dracs, per exemple, bueno, pues objetivo conseguido, marcaven un touchdown, tal, clar, era la primera experiència, no?, a primera, a Sèrie A, que era l'any passat, i aquest any els he vist plantar cara, molta cara. Jo és que els meus apellidos me'ls estimo moltíssim. Porto, no sé si 3 o 4 anys amb ells. O sigui, al final, el vehicle es crea. I en quant a Pioners, també són gent molt maca, però sí que he d'admetre que no he estat gaire per ells. La vida.
No passa res. No? Escolta, bastant que estàs ajudant a dos equips, ets entrenadora de Flac Open, no? Ja t'ho diré, de Pioners. Pioners. I a sobre col·labores amb pagesos, vull dir, no se't pot demanar res més. Déu-n'hi-do, sí, molt bé. Sí, i ja per aquest any he dit que no arbitrava, però si no, els caps de setmana em feien molt costa amunt. Déu-n'hi-do, sí. I Gerard, què ens has d'explicar? Bueno, jo primer voldria felicitar en Jordi, el Reds, per aquesta brillant temporada, la veritat. Molt felicitats. Un plaer tornar a lluitar, no? Aquest any no ha estat tan competitiu, pagesos, contra vosaltres, no? Tal com us heu reforçat i com hem provat aquesta temporada, que ha estat per mi l'equip revelació de la Lliga Nacional, la veritat. Ho han fet molt bé, han sabut reforçar-se i jugar molt bé el seu joc amb els jugadors que tenien. Com a pagesos, com a directiva, la veritat és que estem decepcionats. Estem decepcionats en quin sentit? En què el nostre objectiu era consolidar-nos a la Sèrie A i no ho ha aconseguit. Ara estic superorgullós d'haver posat aquest any per primera vegada contra la xarxa a equips com Dracs, no? A partir de casa els vam tenir allí apretats, Pioners fins a l'últim drive seu pràcticament d'atac els teníem també, estaven nosaltres per davant el marcador, una jugada de carrera, un patatall que tenen de camp, que és una altra història, diguéssim, les condicions de camp, si no estàs acostumat amb aquest tipus de terrenys, que fa anys que no jugàvem amb aquest tipus de terrenys, però avui en dia tot és gest artificial, doncs són coses que es noten. Molt orgullós, insatisfet pel resultat final, però bueno, la veritat és que hem estat allí i hem pogut demostrar que el nostre projecte, perquè nosaltres tenim el projecte, i en un projecte escalat, a veure què passava, a veure què era això, hem reforçat amb tot el que nosaltres hem pogut, bàsicament, tant a nivell, diguéssim, de staff com a jugadors, i hem arribat fins on hem arribat. Probablement també, mira, el partit contra Pioners, doncs va haver una decisió arbitral que a mi em va molestar moltíssim. I no era per una falta, diguéssim, de contacte o d'un mal placatge, sinó era per una decisió, sota el meu punt de vista, molt subjectiva. Al celebrar un primer down i posar la mà aquesta que era així, primer down, ens van penalitzar quan era l'últim atac nostre, saps? Quan durant el partit hi ha altres tipus de celebracions. Jo crec que aquest tipus de celebracions, ostres, és un esport amateur. Hi ha moltes emocions, hi ha moltes tensions en cert tipus de moments i que no hi hagi una equitativitat en cert tipus de decisions, doncs allà em va molestar, la veritat. Em va molestar. Però en general, a veure, hem estat allí i això és un pas, un creixement i que ara ens toca replantejar-nos una miqueta què podem fer, perquè no és fàcil, i tornar cap a dalt. O sigui, l'objectiu ràpid és tornar a primera. Gerard, trobes injust que no hi hagi un playoff de descens com la temporada passada, sinó que directament us hagin descendit per un empat? És a dir, perquè vosaltres teniu una victòria, un empat, 6 derrotes, i Mariners té 2 victòries i 6 derrotes. És a dir, la diferència ha sigut un empat. Penses que és injust que no hi hagi un playoff de descens? No, jo no valoro que això sigui una cosa injusta. Jo el que dic és que els reglaments haurien de ser sempre iguals, i que hauríem de tenir una mica de seguiment. Un any dic una cosa, l'altre l'altra. Aquestes inestabilitats fan que a vegades no donin confiança. Perquè, per exemple, nosaltres vam jugar el diumenge i l'altra semifinal la van jugar el dissabte, que jo ho veig positiu per nosaltres, per pagesos, saber el resultat, doncs, ostres, ens hem d'acompanyar per anar més a fondo, que és el que vam fer, encara que no vam obtenir el resultat, o, ja ho tenim fet, no hem de jugar el partit, I aquestes coses també donen a vegades unes subtileses, unes suspicàcies de veure què faran els altres, perquè són conferències diferents, no ens podem enfrontar entre ells i realment l'equip que va perdre ho va donar tot. No s'hi jugava res. Van haver jugadors que ni tan sols van jugar perquè es volien conservar, que també ho entenc, però aquesta esportivitat que podem dir de l'esport en general, li veig unes mancances. Deixeu-me fer una pregunta pel Jordi. Jordi, a l'inici de temporada havíem vist que ja parlàvem de que Terrassa Red s'havia reforçat molt bé mitjançant exjugadors de Barcelona Dragons i que havia configurat un roster
molt sòlid, no? Però heu superat les vostres pròpies expectatives? Us esperàveu arribar a semifinals? No, la veritat no. Nosaltres realment, clar, no sabia el nivell dels equips. Nosaltres ens hem plantat aquí a les semifinals, hem quedat segons de la conferència, però no era que ho tinguéssim a priori ni pels fitxatges ni per la plantilla, perquè jo crec que els altres equips, Pioners i Pagesos i també els de Mallorca també tenen plantilles per... Els de Mallorca, per exemple, és l'únic equip que ha guanyat a Dracs de la nostra conferència. Amb Pioners els partits han sigut ajustats, el Pagesos vam empatar. Vull dir que tampoc és que és un passeig i que tenim... No, el nivell ha estat bastant ajustat. No ens esperàvem, de fet, arribar tan amunt, però, per exemple, el company de Pagesos, ells han tingut partits que s'han decantat en contra seva quasi a l'últim moment i nosaltres hem tingut la fortuna que ens ha passat al contrari. En alguns partits també, per exemple, el partit seu, el primer sí que vam guanyar, però és el primer partit, tothom està una mica encara en rodatge, i el partit de casa, quan van venir ells, vam empatar, no el vam aconseguir guanyar, i això vol dir que no és la diferències no són tan grans. A millor Dracs estan un pèl per sobre de nosaltres, però ells mateixos van estar a punt de guanyar-los. És que a vegades és la sort també que intervé. Nosaltres hem tingut bastanta sort, perquè crec que els equips estem bastant igualats. No hi ha unes grans diferències, almenys els que quedem per sota de Dracs. I el nostre objectiu era quedar a Sèrie A, establir-nos aquí, no descendre, perquè aquest any era el perill aquest, que l'any passat sí que hi havia un play-off, però aquest any no hi era, vull dir, si quedaves últim de tota la Lliga Nacional, t'anaves a baix un altre cop, i l'objectiu és aquest, pas a pas i quedar almenys tercer, quart, però, bueno, ha anat així la cosa, però ja dic que és molt enganyós, no? A mi em sap molt greu que Pagès no hagués estat, perquè tenim molta rivalitat, però jo hauria preferit que s'hagués quedat ells i que s'hagués deixat un de l'altra conferència, la veritat. La rivalitat és maca, vull dir, no té per què ser dolenta, no? I m'agrada. Xavi, jo crec que precisament ens podem fer grans a nivell de futbol americà, diguéssim, anem a dir, parlar autonòmic, gràcies a que podem tenir aquestes rivalitats sanes, no? Que els partits siguin macos, no? Que un 50-0 no és maco. O sigui, el que guanya 50-0 i es vol posar moltes medalles no té gràcia. Jo me'n recordo la temporada que hem jugat a Sèrie B contra els Reds i la Lliga Catalana va ser espectacular. Vam arribar desfondats i hi ha enfrontaments darrere enfrontaments i lluitant. I això és el que fa el futbol americà català. Nosaltres no seríem ningú sense Reds o sense els altres equips, no? Però quan hi ha una gran diferència, i és un tema a vegades només de pressupost o d'ajudes que un té o l'altre, jo veig com una desgràcia, no? Que no perd el joc, la força d'aquest esport, que és magnífic, no? Marc, endavant. Doncs mira, aprofitarem el que comentàvem en la bona temporada de Terrassa Reds per fer un petit incís. Aquí ja vam comentar el tema que els van nominar, l'Ajuntament de Terrassa va nominar a Terrassa Reds a millor equip i a millor entrenador, cosa té mèrit perquè és una ciutat olímpica amb molts esports, i que hi ha 4 equips de waterpolo, 4 equips d'hoquei herba, 3 de waterpolo, bueno, és una ciutat molt esportiva. Suposo que esteu molt contents per aquest premi, el reconeixement de la institució municipal. Suposo que és la bona feina feta durant aquesta temporada, imagino que esteu molt contents amb això. Sí, bueno, el reconeixement de la nit de la gala d'esportista de Terrassa, que t'estàs enfrontant amb gent que o són jugadors del Barça o són jugadors olímpics i equips que estan jugant estan jugant competicions europees com els de waterpolo. Doncs nosaltres sí, és un gran mèrit que ens donessin el premi al millor equip de la ciutat. I el millor coach, també. Sí. Bueno, jo estava nominat, però ja em conformo que li doni millor l'equip que no pas a mi. Bueno, però 2 millor que un, no? En qualsevol cas, però bueno, està molt bé, molt bé. Natàlia, podríem dir que fins ara Pioners era el segon equip de futbol americà de Catalunya i ja no ho és? Jo espero que no s'empadin a mi per parlar sobre aquestes coses, però sí. O sigui, Pioners va tenir una època daurada brutal fa uns 10 anys aproximadament, que ho guanyaven tot i no sé per què, va haver un moment de decadència, no sé si per canvis d'estat, per jubilacions de jugadors o què, però
sí que diria que a nivell català, o almenys d'aquest territori, ha sigut un dels equips amb més poder de joc i de dominar en el terreny de joc. Sí que és veritat que, per exemple, el Terrassa Reds és un equip que a mi m'ha sorprès gratament en les darreres temporades d'haver estat a la final de fa 2 anys, crec que va ser, allà a Bon Pastor contra Pagesos, que al final vam aconseguir nosaltres. Va ser un partit totalment de defenses. O sigui, un marcador bastant justet en el que va dominar, sincerament, les defenses. I és això, o sigui, al final crec que Terrassa Roig ha fet molt bona feina, Pagesos ha fet també molt bona feina, però Pioners, ja et dic, porta un parell d'anys que potser està, doncs això, no?, en el mig. Al mig, que no és ni molt top ni molt baix, es manté. És un equip que de moment està constant. Molt bé. Marc. Doncs mira, volia aprofitar que està aquí la Natàlia, que és la coach de l'Open Flag de Pioners, que aquesta setmana sembla que una a Utrecht, a la King Bowl d'Utrecht. Sí, a Holanda. L'experiència va estar guai o què? Doncs la veritat és que jugar a nivell internacional és molt guai, perquè no te n'adones de potser el nivell que hi ha fins que marxes fora i te n'adones que potser aquí ens quedem una miqueta curts. Sí que és veritat que a nivell nacional hi ha un parell d'equips que dan bastante el callo, que se dice, ¿no? Però a nivell de Atlantic Devils, Black Demons, Valencia Firebats, aquests 3 equips són equips que estan molt preparats per poder jugar a aquest tipus de competència. Sí que és cert que a nivell femení vam estar en un grup en el que els marcadors oscil·laven 6-13, 14-7, vull dir que no va haver gaire diferència i tot i així no vam anar com a pioners com a tal, vam anar 2 jugadores de la nostra secció perquè érem un combinat de diferents noies que érem de diferents equips. A mi em va tocar fer de quarterback, jo ja em volia jubilar d'aquesta posició, però bueno, la veritat és que, clar, no saber el timing de les teves jugadores a nivell de defensa. I tu què cobres? I jo què cobro? Era un poco caótico, però tot i així, haver arribat on vam arribar, que al final vam quedar en la posició número 14, de 24, pues ni tan mal. I jo encoratjaria a tots aquests... Digues. No, que molt guai, molt guai. Que molt bé, dic, perdona. No, tranquil, que se m'ha tallat. I llavors jo encoratjaria a qualsevol jugador que tingués una miqueta així de gràcia pel flag, tot i que sigui jugador purament de tackle, però viure l'experiència. Perquè te n'adones que el flag no és... Hòstia, no és com la modalitat de pa viejos, ¿no? Que era com, bueno, cuando yo no puedo el fútbol americano, pues puedo el fútbol flag. Si veiéssiu la qualitat esportiva i atlètica que tenen els equips que han quedat campions, és que fliparíeu. De fet, també em vaig trobar allà que estava la Mònica Rafeca, la cubi de rookies, i estava jugant amb Black Demons, un combinat que han fet també, i van quedar segones. La final va estar renyidita, Una pregunta pels 3. També respongueu com vulgueu, en l'ordre que vulgueu. M'agradaria que em diguéssiu, des de la perspectiva dels vostres equips de la Lliga Nacional de Futbol Americà, quin ha sigut per vosaltres el millor i el pitjor moment de la temporada? Pels vostres equips. Si voleu, començo jo. El pitjor moment de la temporada va ser l'últim partit contra Pioners, que a l'últim minut pràcticament no vam tenir aquella opció per poder mantenir la categoria. El millor, la primera victòria, i no en el playoff, sinó la primera victòria a nivell regular. Això va donar inclús sent competitius, nosaltres competitius ens faltava aquesta primera victòria que vam aconseguir. Aquest seria per mi la part més positiva i la part més negativa de la temporada. Jo la veritat és que no puc dir gaire de part de Pioners, em sap molt greu. Però no que hagis vist o que t'hagi arribat, és a dir, no ho sé. O ha sigut una temporada plana, diguéssim, sense grans emocions per part de Pioners? Jo, honestament, pel que he anat veient, perquè no he estat en els partits, també estic en un màster i llavors em coincideixen cap de setmana i llavors no he pogut estar als partits
I sí que és veritat que quan veia el lunes postpartido, els entrenadors estaven en plan... Ja. Hay que currar más. Llavors, no, és que no ho sabria dir. Només podia veure una miqueta el mood de l'equip, que tot i que és un equip consolidat que es porten molt bé tots entre tots, però als entrenadors els veia que falláis, pues os vamos a meter más caña. Jordi. Bueno, el millor partit, el millor moment de la temporada crec que va ser abans del partit de Dracs de Lliga Regular, que ens jugàvem qui quedava primer del grup. I a partir d'aquell moment, aquell diumenge, va caure una tempesta terrible que es va tindre que anul·lar el partit i aplaçar, amb el qual un jugador com per exemple el Chessi Brugnani, que l'acabaven de fitxar, el van fitxar justament aquell cap de setmana a Bravos i ja va decidir no jugar més, vull dir que no l'hem fitxat però no ha jugat amb nosaltres. I després ha fet que tinguéssim pràcticament 3 partits seguits, que va ser jugar contra els de Mallorca, que venia el cap de setmana següent, jugar contra Dracs, amb el problema de que al partit de Mallorca van expulsar l'Àlex Pacheco i li van caure 2 partits i ja no el vam poder utilitzar. I el pitjor moment ha sigut aquest. No poder jugar aquell partit que jo crec que aquell dia teníem millor roster que els altres dies que vam poder jugar contra ells. Vam perdre contra Dracs i després ja anar a jugar contra Black Demons a Madrid ja era una tasca molt difícil perquè també seguia l'ascensió a l'Àlex Pacheco, amb la qual es va reduir les possibilitats de jugar més d'aeri. Un dels nostres impors va marxar. Vull dir que va ser un moment que podíem haver quedat primers i jugar a les semifinals a casa contra Ossos, que amb l'equip que tenia en aquell moment podíem optar inclús a alguna més. No poder jugar aquell partit, perdre gent, per lesions, per sancions, diverses coses i al final, clar, dir això en el moment de la temporada, quedant segon del grup, queda una mica malament, però bueno, ha sigut això. El moment clau de la temporada ha sigut aquest. De cop i volta tenim l'encarat i per circumstàncies mira, aquell moment va ser la suspensió del partit, vam perdre gent i vam arribar a final de temporada els partits contra Dracs i contra Black Demons hem arribat molt més justets de personal que teníem abans. Marc, endavant. Doncs mira, faré una pregunta ara per tothom, també. En la vostra opinió, quin seria el jugador amb més valoració dels vostres equips? O el més destacat, com vulgueu? Bueno, doncs a mi, la veritat, decidir un jugador quan és un esport d'equip és difícil, no? Però jo crec que hi ha un jugador que és molt estimat, no? És molt estimat dintre de l'equip, molt resolutiu i, a més, pels aficionats, no? Que en aquest cas jo diria que seria Lucas Ruska, no? Que bueno, és una bellíssima persona com a tal, no? I, a més, un jugador que tira del carro en qualsevol situació, sembla que no sé què mai l'energia, a més, no? I encara que té una posició, doncs, bueno, i juga, a més, el fem doblar. O sigui, ja que hi som, doncs va, el fem doblar, no? Per tot arreu, no? Però, bueno, és una persona que en aquells moments sembla que no arriba a aquelles curetes, no? Però podria anomenar uns quants més, no? Però si hem de demanar un dins de tot un equip, la veritat és que el Luka no faria res si no tingués 10 jugadors al seu voltant, no? Tant com en defensa. Jo diria que ell, no? En aquest cas, en aquesta temporada, no? Però és una persona ja que porta molts anys tirant del carro, no? I potser aquell touchdown, aquella intercepció, aquell placatge, no? Aquella mà, no? Que fa falta, no? I que ja porta una experiència molt important amb nosaltres. Natàlia. Passa paraula, sisplau. Molt bé. No he sigut la millor convidada, ho sento. No, que va. Una convidada estupenda. Però, ja que no ens pots parlar de pioners en tot cas, des de la teva perspectiva de la coneixença que tens de pagesos, coincideixes amb destacar com a jugador més destacat de la temporada de pagesos el mateix jugador que ens ha dit el Gerard, o tu tens un altre favorit? No, jo diria que com a totes les qualitats que ha dit el Gerard, el Luka es queda amb el premi.
Sí que és cert que tinc altres jugadors que, bueno, potser tinc més confiança, són els que sempre em demanen tapes i jo los primeros, i em dic molt amb ells i els tinc molt de carinyo, com pot ser el Diego Corimaña o el Rafael Fernández. Però, vaja, coincideixo totalment amb el que ha dit el Gerard. Quan ha dit el Lucas Rusca, dic sí, és ell. Molt bé. No, bueno, ens podem deixar molt, perquè al final anomenar a jugadors com una persona, no, clar, a mi, per exemple, se'm queda la persona que també he fet de casa, no? Que és el fill del nostre fundador, que sembla que no, però ara sí una mica clara, però un Pol Soto. Un Pol Soto que correcte, va estar aquí, per exemple, no? No, però és així, no? Sí. Després, Amb el Pol també hem prit moltíssim i sí que és veritat que a vegades, la temporada passada va tenir un problema en el peu, no va poder estar gaire present, però aquest any ha estat ahí i la veritat és que és algú que es nota quan està al camp. Es nota quan està al camp. També té aquest esperit, no?, com de líder, d'encoratjar els teus companys i tal. O sigui que sí, també coincideixo. Sí, bueno, clar, jo me'ls coneixo, no tots me'ls coneixo perquè dintre d'estar de la directiva no estic present en tots els entrenaments i els últims anys menys, no? Però sí que faig les retransmissions i tal, i no és per més apreci o menys apreci, però és un olfacte que no només a nivell esportiu, no? Sinó que a nivell, diguéssim, familiar, no? Com són pagesos, no? De veure com s'entenen entre ells, no? I hi ha una dificultat entre jugadors, no? Qui està allà al mig lidiant amb aquestes coses, no? Qui és quan ha fallat un placatge o una mala recepció, qui és el que se'n va al costat, no? I l'agafa per la cuirassa i dius no baixes el cap i segueix lluitant. La propera sortirà, no? Però també hi ha més com ell, em refereixo que no és l'únic, no? Però així com a rellevant... També crec que a qui mostrava molt de passió, potser m'equivoco ara, sí que es diu David, no sé si el seu nickname és Tabaquillos, potser? Sí, crec que sí, que és diví. És a dir, ha fet algunes intercepcions molt bones aquest any i la seva actitud sempre és com molt uau! I això a nivell d'equip, jo què sé, tot i que vagis perdent, que tingui algú i et digui venga va, que estamos en el partido, seguimos aquí, pues ajuda moltíssim. Jordi, quin és el jugador més destacat dels teus Reds? Bo, això és complicat en un esport d'equip destacar. Jo destacaria els nostres capitans, com el Rubén, el Solete, el Fran Suárez o el Pau Sabater o el Dani Colomer, però aquest any hem tingut la immensa sort de poder comptar amb nosaltres un jugador com l'Alfa Jalo i es pot dir coses bones d'ell, la seva ètica de treball, el diferencial que és el camp, un jugador que no es queixa mai, que si el pots fer, li poses la posició que et dic, que li diguis jugarà, no es queixarà, t'ajudarà i està... Aquells moments que els partits estan igualats i necessites un jugador que estigui per sobre dels altres i et tiri el carro i ha sigut ell. Aquest cas ha sigut un gran fitxatge i estic molt content amb ell perquè a nivell futbolístic de futbol americà està diverses passes per davant de nosaltres i que el que diuen ells, els companys, aquests gent de la casa, que ho senten els colors, això han tingut i per això em costaria molt escollir un. Si dic que un, els altres s'enfadaran. És el que no hi ha discussió que és el millor jugador de futbol americà que han tingut a Reds aquest any ha sigut l'Alfa. I ja, permeteu-me l'atracament, ja que us he demanat el jugador més important o el jugador més destacat, m'agradaria veure si és possible, de les noves incorporacions que heu tingut de jugadors joves, quin seria el jugador revelació que més us ha agradat? Quin valor de futur dieu, aquest tio té molt futur i ha fet una temporada fantàstica per ser rookie? Què em dieu d'això? Si podeu trobar-ne un, potser no ho sé. Com a rookie, diguéssim que vingui de categories inferiors, no tinc un nom ara al cap per poder-te dir, Xavi. Tinc un nou incorporat a l'equip, per mi no és un rookie, no? Posar un nom seria dir, no sé, un nou incorporat, però jo no el tindria. Molt bé. Perfecte, cap problema. Natàlia, ajuda'l. Ostres, així com a revelació, no? I no és nou, però sí que crec que és el nebot del Ceballos, el Joel,
Ha hagut de prendre la posició de center perquè els dos que estaven ho van deixar per X motius i crec que ha fet molt bona feina prenent aquesta posició que per mi és de les més importants. O sigui, si no arriba la pilota al cubi, cagada la Emos. Jo com a... Aquí, Natàlia, pues, estic agraït a aquesta responsabilitat que ha agafat el Joel, que a més portava un parell de temporades sense jugar per diverses coses, però ell li ha estirat un parell de vegades les orelles, amb el Joel en aquest cas, perquè els moltes dificultats amb els snaps. Hauria de ser un cull, hauria de fer 200 snaps al dia, no? Perquè aquest any hem patit una miqueta amb els snaps, que un dels punts febles que hem tingut han ser moments els snaps, no? Però és per això, perquè ha hagut de prendre una posició que potser per edat, per experiència i per l'exigència que demanava la competició, pues bueno, que dentro de lo que cabe, pues bueno, ha intentado hacer todo lo que ha podido, pobre chico. Ho ha fet tot el que bonament ha pogut, això s'ha de dir. Completament d'acord. Jordi, el jugador revelació de Reds? Bueno, nosaltres que hàgim vingut del júnior no han pujat gaire jugadors aquest any i si he de destacar un és el Bernat Cosidó, que en categories cadets i júniors jugava de quarterback i de safety. Aquest any aquestes posicions estaven cobertes, se va adaptar a fer de receptor. Li va costar perquè entrar a les rotacions de receptors costa. Al final ens va demanar si podia ajudar-nos amb una altra cosa i vam posar de diví, de cornerback, que acaba una temporada que jo crec que promet molt en aquesta posició. No han tingut tampoc jugadors nous a estrenar molts aquest any. L'Ethan Valero, que és un jugador que jugava júnior i amb el sènior a la vegada, que es va lesionar malauradament. Aquest també ha jugat molt bé i el Derek Romero, que és un linebacker també que venia del júnior, amb una posició molt compromesa, perquè tampoc ha tingut un rookie o un jugador nou o que provenent del júnior que hagi tingut molts minuts. Els titulars estaven bastant pillats tots per gent veterana, però aquests jugadors que pujaven del júnior i els que pujaran l'any que ve estem contents amb ells i que ens ajudin. Marc, endavant. Doncs si voleu parlar una miqueta dels que per desgràcia avui no estan, a veure si podem parlar un altre dia amb ells, els companys de Dracs, que com sabeu, històricament ha sigut el dominador de la Lliga Nacional, diguem, i per transposició una mica de la nostra conferència. No sé si vosaltres com veieu com podríem competir amb ells per treure una mica el domini de la nostra conferència, si és que és possible, clar. Bueno, a veure, precisament un dels jugadors que ha estat molt important per Reds, no? Havia passat per Dracs, no? No? Sí, bueno, de Dracs han tingut algun, sí, com el Fejalo, que es jugava l'any passat, o el Mario Pérez, que també jugava més l'any passat. Jo crec que la gran diferència és la selecció. O sigui, tu pots tenir un cor d'equip, no? Que sigui més o menys estable, però, per exemple, hi ha jugadors que per mi no són jugadors de futbol americà, són superatletes. Com a mínim, comparats amb el que podríem dir d'esportistes nacionals. D'acord? Corren moltíssim, tenen una agilitat brutal i sàpiguen passar o no sàpiguen passar, tenen una cintura que s'escapen de qualsevol cosa. Jo crec que una de les grans habilitats que ha tingut Dracs, amb el pressupost que ell pot tenir, doncs haver seleccionat aquests imports que jugaven entre ells dos. Cubi, receptor, running, s'ho feien tots, però ja no eren perquè eren jugadors, sinó perquè eren uns grans atletes en el qual podien superar. La mitja era molt estratosfèrica. O sigui, tu no pots tenir un jugador com el que ha tingut Reds, que es passi més de 30 segons corrent i ballant a tota la defensa dels rivals. I al final escapant-se i arribar a notar que és un superatleta. Aquesta selecció d'aquests jugadors és el que ha tingut, jo crec, el Dracs, a més amb tota la feina del core que té, que és el que ha marcat grans diferències. Per què nosaltres, pagesos, vam tenir la gran opció de guanyar el primer partit a casa? Perquè no teníem aquests jugadors. I els nostres imports van fer molt bona feina fent això, però no eren aquests superatletes perquè no es tenien fitxats. Llavors, Dracs, d'alguna manera, ha viscut de tenir una molt bona base, tenir molts jugadors, molt ben entrenats, però escollir aquests imports que patapim, patapam feien el que volien.
És el meu punt de vista, perdoneu. No, perdoneu per res. I tant. Està molt bé. No. Al final jo crec que és el que marca més la diferència a nivell nacional, el tenir atletes. Independentment de que siguin impos o no, O sigui, al final, quan tu conformes un equip i té una bona condició física, això marca molt la diferència. Moltíssim. De fet, a Pagesos aquest any hem tingut el defensive end, el Michael Sam, si no m'equivoco, i també aquest home era un atleta que feia així amb el braç, estirava a dos i ja arribava al cubi. Vull dir que realment crec que és una de les mancances que potser seria un punt a millorar en general en tot el territori, de que s'ha de començar, punt de vista de fisio, s'ha de començar a treballar més a nivell físic, perquè al final l'esport en si és un esport molt físic i la gent es pensa que sí, pots tenir tots els tamanys que tu vulguis, però hi ha una exigència energètica i muscular que s'ha de tenir en compte. I la gent no es prepara, no busca el temps de preparar-se realment per poder competir a un nivell, no? I com si no poguessin jugar en un altre esport, s'incorporen a jugar moltes vegades, s'incorporen a jugar en d'allò. I més igual que pesis 50 quilos, que en pesis 150, si no et cuides, no? I vol dir preparar-se per l'activitat, doncs... Això sí, hi ha gent que té uns dots, no? I és els que... Correcte, hi ha gent que té genètica i privilegiada i... També s'han de preparar, també s'han de cuidar. Sí. Sí, totalment d'acord. Aquest any la gran diferència que han trobat és vindre la catalana de la Sèrie B i jugar contra equips que realment tenen més quantitat d'atletes del que podien tenir altres. Nosaltres podem tenir alguns, aquests Black Demons i Dracs, tots, nosaltres com hem jugat a Madrid, tu els veus físicament, independentment del tamany, però tots estan fortíssims. I Dracs aquest any ha acertat amb el seu corredor import. Al veure que tenien aquesta joia es van reforçar més en línia d'atac i és una gran diferència. Jo crec, per exemple, aquesta final que van perdre aquest cap de setmana contra Black Demons va ser perquè els altres el tenien molt ben calat i només se'ls va escapar un cop. Perquè un cop hi va marcar. Quan ha jugat contra nosaltres, per exemple, va escapar 2 o 3 i els 2 3 van ser touchdowns. Aquesta és la gran diferència. Com nosaltres dèiem, comptàvem amb l'Alfa Jalo i els veus. Tu pots més o menys en plantilles nacionals estar igualat i si és la sort de poder comptar amb aquests jugadors diferencials, Black Demons també compten amb el seu quarterback, el canadenc, l'Anders aquest, estan a un altre nivell i això sí, jo reconeixo que tant Dracs com Black Demons, que Dracs s'ha tornat a recrear, diguéssim, però està sota la batuta del Calatayud, que té més experiència que ningú en Sèrie A i ha agafat un planter molt jove d'atletes, començant pel seu quarterback, Paul Singleton, els seus receptors, i com van veure que la diferència que podien crear era corrent, van fitxar un senyor de Panamà que és immens i altres línies, van fer un equip molt potent per competir contra ells ha sigut complicat i és la gran diferència que hem vist, així com et deia, contra Pioners, contra Pagesos, els de Mallorca, els altres equips que han jugat, és igualat, algunes s'ha decantat per detalls. Quan jugues contra aquests equips et dones compte que... I els nostres jugadors s'han donat compte que han de donar un plus d'anar al gimnàs, de preparar-se més físicament, si la temporada es fa llarguíssima. Diríeu que, tenint en compte que el futbol americà és absolutament amateur, a Catalunya i a Espanya, es podria dir, pregunto, que la presència d'imports perverteix la competició? Silenci. No, jo crec que la diferència de pressupostos es nota. Nosaltres hem quedat entre els 4 primers equips d'Espanya i els altres 3 ens tripliquen el pressupost. Clar, és el que dic, pots igualar-te nacionalment i llegarà un moment que ja, però tot i així, jo crec que si venen a millorar, a pujar el nivell, està bé. Això està clar que més diners tens no pots permetre. Nosaltres, els equips, per exemple, ja no es poden permetre quarterbacks americans perquè l'entrada de l'FL a Europa, els millors quarterbacks estan
cobrant unes quantitats que no podem assumir. És inviable. Llavors, si tens sort de tindre un quarterback nacional o una posició clau per jugadors nacionals i et pots estalviar aquests diners, està bé. Si tots fossin nacionals, es podria veure. Crec que al final s'igualaria més la cosa, però bueno. Però per Al final això, sí, al final hi ha un punt de perversió en aquest sentit. Jo discrepo una miqueta, perquè jo discrepo una miqueta amb dos i explicaré el per què. Una cosa és que nosaltres tinguem estrangers que siguin de qualitat, no? I l'altre és el tractament que tenim a Federació Espanyola i quin cost té això per als clubs. Sí, és així. Si jo tenia estrangers imports, no?, que vinguin a jugar amb les mateixes condicions que tenen els nostres jugadors nacionals, que al final paguen quotes, han de pagar quotes, benvinguts siguin, no? Ara, quan tu tens, com va dir també Ben Jordi, 3 vegades més de pressupost, tu ja no estàs tenint jugadors estrangers o imports que vinguin a jugar o que estiguin inclús residents aquí, perquè estiguin treballant o estudiant, i que no cobrin res i vinguin a jugar. I això ja et compta com a import. La diferència principal que veig és que tu pots contractar gent com a club i pagues, i depèn del pressupost que tinguis, pots seleccionar a millors o pitjors jugadors. I això és la diferència que hi ha. Van imports. Jo estic encantat que vingui gent americana, canadenca, alemana, que vingui de tot arreu perquè puguem tenir una lliga i uns jugadors que aprenguin moltes més coses i que es donin compte, com ha dit en Jordi, que hem de donar un pas més, que els jugadors nostres i nosaltres com a entrenadors o com a directius hem de donar un pas més enllà. Ara, si la diferència és per pressupost, això sí que ho veig que trenca una miqueta la diferència que hi ha. Marc, endavant. Doncs ara que cada temporada, no sé si voleu comentar una mica el tema de l'arbitratge, com l'heu vist aquesta temporada. Ha estat bé? Progressa bé o com ho veieu? No sé. Jo, amb el tema dels àrbits, com que són els mateixos per tots, no crec que influeixen jugades puntuals, però a vegades s'equivoquen per uns o per altres. Jo crec que necessitaríem més ajuda per millorar la seva formació. I al final seria un benefici per tots. Per ells i pels equips, si es poguessin millorar. Perquè jo crec que tots els àrbits que van hi ha diferències de nivells entre ells. Però ja et dic que al final sempre són més o menys els mateixos. No crec que els resultats influeixin per ells, però estaria més bé que de la Federació Espanyola, que en aquest cas, que juga en Lliga Nacional, se'ls ajudés, sobretot en formació, perquè crec que hi ha mancances amb aquest tema. Bueno, jo que he format part d'aquest col·lectiu durant diversos anys i l'any passat hi vaig tornar, sí que és cert que hi ha molta mancança a nivell de formació. I jo quan vaig començar en aquest món, quan tenia 16-17 anys, estic parlant de fa, quasi gairebé 15 anys, jo me'n recordo d'haver anat a una formació a Badalona amb gent de tot arreu i a mi en un mateix matí em va donar un clínic d'arbitratge de futbol flag i arbitratge de cadet. I aquella mateixa tarda ja estava arbitrant i d'allà vaig anar fent i vaig tenir un mentor que se li... No és que se'm va assignar, simplement va dir, pues yo quiero que llegues hasta aquí i d'allà vaig anar pujant. I per sort després em va enxampar també el Rafa Mires perquè s'anava a celebrar l'europeu aquí a Maracena, de femení. I gràcies a això a mi em van arribar a portar a un clínic internacional i clar, això a nivell d'aprenentatge em va ajudar moltíssim perquè coses que deies, hòstia, a mi no m'ho havien explicat així o jo tenia un concepte diferent o el que sigui. Però sí que és cert que des de Federació s'hauria d'impulsar i, a més, opinió personal, s'hauria de remunerar la persona que està fent aquesta formació, perquè al final aquesta persona s'ha format per A o per B o agafant material dels Estats Units i empapant-se-la ell solo. Al final, vosaltres no sé quines professions teniu, però jo, com a afició que soc, el meu professor cobrava per ensenyar-me el que era una rodilla o el que era un tobillo. Llavors, jo, sincerament, crec que la persona encarregada d'això hauria de fer una feina remunerada perquè per això s'ho ha currat per tenir aquest coneixement. I aquí potser està el problema que a dia d'avui, pel que jo sé, algunas formacions deia, es que necesitamos árbitros, necesitamos que lo hagas, pero no hay presupuesto para eso. O no hay el presupuesto suficiente que tú crees que te mereces.
Llavors, humildemente, crec que s'hauria de fer potser un replantejament perquè al final, entre que també a les bandes, òbviament, és molt fàcil atacar els àrbitres i tenir-los aquí, chillarles los oídos i això també fa que es desmotivi. De fet, jo vaig acabar deixant una miqueta també l'arbitratge durant uns anys perquè estava cansada d'aquestes situacions. A mi m'han arribat a dir és que mujer tenías que ser. Ja. Déu-n'hi-do. Llavors, pues bueno, arriba un moment que dices, vale, soy persona, estoy vestida de cebra, ok, pero sigo siendo persona y sigo teniendo sentimientos. Hola. Sí. Háblame con respeto y yo, si a mí me dices, mírame esto, por favor, yo te lo miraré, pero si me vienes con gritos, pues sinceramente, voy a sudar tu cara y seguramente me ponga nerviosa y acabes sin ver lo que me estás pidiendo que vea. Llavors, pues bueno, seria una miqueta també donar educació als equips, a l'staff i també als jugadors, perquè hi ha jugadors que a vegades... Jo sóc molt crític amb els àrbits en general, i bé potser per una malformació meva, en aquest cas, no? Quan Pagesos va ser fundat... Sí, és així, perquè, ostres, quan Pagesos va començar, d'acord, va començar en flac, precisament, d'acord? I, bueno, jo sabia millor el reglament que els àrbitres de flac. Clar. I les meves jugades i d'això eren perquè jo m'havia llegit el reglament. I havia d'anar a vegades amb el reglament i dir l'article, no sé què, no sé quantos, és això. Sí. Però perquè no hi ha ningú que posi la plan... No, és que on vull arribar, Llavors, clar, això genera després conflictes. Clar, si jo sé i tu no t'has llegit, sota el meu punt de vista, tu no t'has llegit o perquè no t'han donat formació, per mi és un drama. Llavors, a més, jo veig errades d'àrbitres que, sense dir noms i cognoms, es repeteixen d'una manera repetitiva, otra vez nos la vuelto a liar, comentario de banda. Ha tenido que ser el mismo. Clar, al nivell d'arbitratge, doncs, home, potser pot haver-hi algú que sigui bo o molt bo, no? Però després són exjugadors que ho intenten fer bé, que tal, que volen sumar, però el recolzament que hi ha a nivell formatiu, a nivell de posicionar-se, a nivell de dir, si passa això, ostres, s'ha d'actuar d'aquesta manera, per tothom igual. No hi és. També, no quiero ser el abogado del diablo, però també cal dir que potser d'una formació d'arbitratge i de la responsabilitat de cada àrbitre que hi ha al camp seria important pels jugadors, perquè per molt que, me pongo en situació, per molt de que ha habido un no sé què en downfield ahí i li estàs dient al de la gorra blanca, quan la seva responsabilitat és vigilar que no hi hagi holdings a la línia i la responsabilitat de protegir el cúbic, de que no hi hagi golpes tardíos, etcètera. Llavors, hi ha molts cops que jo he escoltat aquest comentari, no? És que no es la vuelta a liar el mismo. I dir, és que no és la seva responsabilitat. Jo estar a la banda i dir, joder, és que deixeu de criticar-lo perquè no era la seva responsabilitat aquesta. Però... Sí, al final sempre podem estar discutint amb moltes coses, no? Però jo quan veig que hi ha alguna cosa i llença el mocador davant seu o tal, o que aquell no té la responsabilitat i xica el mocador quan la jugada és per l'altra banda, coses aquestes que són molt subjectives. Però és que et dono la raó, Natàlia, que al nivell formatiu li falta molt. És precari. I després es pensen que han fet un curs, hi ha molts àrbitres que pensen que han fet un curs, es van llegir un dia el reglament, i porque yo lo digo, tengo razón. Mira, jo a nivell personal, per sort, podeu tenir diferents opinions sobre Rafa Miras, pero Rafa Miras tiene un conocimiento del fútbol americano molt extrem. No, jo no vull dir cap tipus de nom. És un tema del col·lectiu. El col·lectiu, d'acord, en general... Només estic posant aquest exemple i perquè sé com acaben molts partits que van a ella. No estic... Però simplement el que volia dir és que ell va ser el meu mentor i jo l'any passat, cada dimecres, de 10 a 11 de la nit, estava en un Zoom, tal com estem nosaltres, i ell fotent-me vídeos i dir, mira, reconoce esto, y mírate esto, y tienes deberes para la semana que viene. Això és una formació d'àrbitre. I jo vaig tenir la gran sort que el Rafa va decidir dedicar-me a aquesta formació. I aquesta és la formació que haurien de rebre els àrbitres. Fins i tot els que porten 50.000 anys arbitrant haurien de fer un refresh perquè, a més, als reglaments sempre hi ha excepcions que es van canviant cada any. Y a vegades, pues, yo qué sé, no, es que este año así ha cambiado y se quedan así. Pues sí, ha cambiado, però s'ha de fer, això s'ha de fer. És un problema que hi ha a nivell nacional i és algo que jo crec que
tant com he dit abans, de preparació atlètica, també s'haurien de preparar els àrbitres. Y también físicamente a todo esto, para que lleguen a los sitios. Sí. Vosaltres diríeu que l'organització de la competició, el sistema de competició, és acurat, és correcte? Canviaríeu alguna cosa? El tema del descens que parlàvem abans, no sé si l'hem parlat fora de micro o dins de micro, però el fet de que la temporada passada hi hagués un play-off de descens i aquest any no hi sigui, aquests canvis, no? Una mica sense saber a torn de què, canviaríeu alguna cosa de l'organització de la competició? Jo que, per respecte, és el calendari, que és un estrany, està jugant quasi 2-3 caps de setmana seguit, després descansar 2, després amb el nivell que hi ha de plantilles, de rosters i això, el jugar 2-3 partits seguits és molt complicat. A nivell de lesions, no hi ha temps per descansar, gairebé ni per preparar el següent partit, i de cop i volta et trobes que estàs 2 caps de setmana que no jugues i entre un partit i l'altre passa gairebé un mes. És una cosa que ja passava l'any a Sèrie B exageradament, aquest any serà una mica menys, però ens ha passat també un altre cop. I el del descens o no, hauríem de tindre-ho clar, un any sí, un no, però, bueno, com que t'ho diuen al principi, es pot dir que ja ho sabia des del principi, que el que quedava últim baixava. No sé, quin és el millor cas. Jo, en el cas que es tocava 1.000 descens, hauria preferit un altre partit per tindre una oportunitat més, com van tenir els Pagesos l'any passat. Jo no sé si és més just o no. No ho sé, però jo crec que sí, el criteri hauria de ser un ja d'una vegada i anar canviant. Aquest any, per exemple, el partit que s'ha contra el de Pagesos, resulta que havien tret l'overtime en temporada regular. Estàvem empatats, pensava que aniríem amb una pròrroga i no, ja s'ha acabat. I això és nou d'aquest any. Ja, sí. Sí, clar, el reglament és molt extens, és molt difícil, hi ha poca gent que realment se'l llegeixi tot de pe a pa, i quan et toca a tu alguna cosa en concret se'n van allà i el canvien. Per exemple, es diu que nosaltres tenim una versió europea del reglament universitari. Amb el tema equipació, per exemple, és la seva feina, però són molt pesadets que si un porta ensenyar una mica més de junior que un altre, són coses que no crec que tinguin influència en el partit, l'estètica dels jugadors. Avui en dia els jugadors veuen moltes coses per internet, partits, i veuen com s'equipen els jugadors de futbol americà als Estats Units i aquí estem equipats com als anys 90. Llavors, en coses, petits detalls que crec que, bueno, no és que influeixin amb els resultats ni res, però al final el més important pot ser aquesta regla del descens. En aquest cas, ja et dic, m'hauria agradat que Pagesos pogués mantenir la categoria, o en el cas que ens hagués tocat a nosaltres, tindre aquesta oportunitat, no? Perquè ells, per exemple, han arribat a aquest cas per una mala sort d'un partit de l'altre grup que a priori no haurien d'haver guanyat, ja guanyen, pel que sigui, i ells, el seu partit clau, que crec que va ser contra Pioners, el van perdre, i t'estan jugant per circumstàncies. I si tingués una oportunitat més d'un de l'altre grup en el qual no t'has enfrontat, de veure qui és el que té realment millor nivell, doncs estaria més bé. Crec. A veure, jo la configuració de la competició la puc entendre en una part a nivell pressupostari, no? Perquè tenir imports que cobrin com més concentrada sigui, més barat tot surt com a club a nivell de pressupost. Però l'altre també és un drama que amb gent amateur estigui jugant cada setmana, no? I precisament amb un roster que tens o possibles lesions o aquest tema de recuperació que no arribes. Per altres competicions o pels motius que siguin, doncs vagis amb aquests decalatges tan bèsties a temps, no? Les decisions no sé qui les pren, tampoc m'he preocupat a preguntar-ho, no? I els canvis aquests sútils de reglament, qui també els pren, no? I si van afavorits per un o pels altres, no ho sé, no? Però tampoc m'importa ara.
que a mi m'agradaria que si, per exemple, ja que són dues conferències i, per exemple, els guanyadors de cada conferència poden lluitar entre ells per guanyar la Lliga Nacional, no? També a nivell, podria haver-hi, com ha hagut la temporada passada, que nosaltres la vam jugar, pel mateix tipus de criteri, ja si ha de descendre algú, que hi hagi el mateix criteri. Sí. Per exemple, dir, ostres, ja que hem de descendre, com a criteri, dir, no, ostres, qui sigui aquesta opció, ja no com tenir una oportunitat, sinó com a criteri. No s'enfronten, no sabem qui és el pitjor, perquè pot ser un any pot ser més fort a l'altre, però anem a veure entre aquests qui s'ho mereix, no? Perquè no s'han enfrontat mai, tampoc hi ha l'opció. Bueno, que tinguin aquest partit, però en aquest concepte, no? De dir, ostres, qui és el pitjor de veritat? Però si no s'han enfrontat en cap partit a l'altra conferència, que hi hagi aquest concepte. Com a concepte. El reglament s'ha de ser que no hi ha play-off, no hi ha play-off, però també ara sí, ara no, no mola tampoc. Jo trobo més just que hi hagi aquest play-off, sí. Sí, jo també ho considero. Independentment m'hagués agradat que Pagesos també hagués tingut aquesta possibilitat de quedar-se. Bueno, a mi no m'agradaria haver estat ja sense haver de jugar play-off ni tenir aquestes segones oportunitats. No sé, però tot clar que el nostre grup, per exemple, de catalanes sigui un pèl més competitiu que l'altre i el que quedi de l'altre, no sé, tampoc. Com que no jugues contra ells, no pots veure els nivells tampoc. Però sí, el que dius tu del calendari aquest tan justet entre que el dels imports i també el fet de que arriba l'EFL i tots aquests equips importants ja passen el rasclet, doncs clar, també comencem la Lliga molt tard. Comencem la pretemporada agost-setembre i comencem la Lliga al gener. Podia aprofitar algun partit. A mi també m'ha semblat com molt començar tot. Es podia fer algun partit abans d'acabar l'any, al desembre o on sigui, per no tindre que estar apretant tant el calendari als moments de la temporada. Potser aquestes competicions de Lliga oficials, com es passa a Flacs, que hi ha aquelles competicions d'aquell dia, que alguna cosa, perquè també jo crec que els jugadors necessiten jugar més partits, necessiten jugar més partits, potser amb un altre tipus de format, alguna cosa, diguéssim, més familiar, més proactiva a nivell de creixement de futbol americà, perquè no pot ser que la temporada jugues 3 mesos i la resta de l'any què fas? La gent es desmotiva, a no ser que hagis guanyat, es desmotiva. Mantenir-los en tensió, has de buscar aquell partit amistós, a l'altre partit amistós, perquè els tinguem allò calents i motivats, i que vulguin anar al gimnàs a preparar-se físicament per no sé què. És un cúmul de moltes circumstàncies que jo crec que hi hauria d'haver-hi alguna cosa que vingués també a nivell de federacions, que no només som els clubs, perquè sembla que les federacions cobrin d'alguna manera, no formen els àrbitres d'una forma adequada, després no sé què, dic, ostres, buscar eines per intentar ajudar-nos a créixer com a equips, amb plantilles pels equips inferiors i que podem mantenir una temporada, diguéssim, una mica més activa. Ja no dic amb una competició mega oficial, Lliga Nacional, que té uns costos, però potser fer alguna cosa com la Copa Catalana, d'alguna manera, no? Sí. La Copa Catalana a vegades s'hi arriba, a vegades no s'hi arriba, la Copa Nacional, ostres, a vegades depèn de com no hi pots arribar-hi tot, però buscar alguna raó per poder tenir algun partit més. Marc, tens alguna pregunta més? Sí, una mica per tancar aquesta propietat de Túria, com a clubs, a veure quina visió tenen del futbol a Catalunya, s'està progressant adequadament o si creuen que es pot millorar encara més? No sé, pel que em toca a mi, jo crec que sí, es pot millorar més. A preparació física, per exemple, només ja tenim un camp per córrer bastant immens tots plegats. No me quites el tema, no me quites el tema. No, i a més, a nivell tècnic, de formació d'entrenadors, no crec que l'aposta gran hauria de ser per part de les federacions, l'espanyola i la catalana en el nostre cas, és de formar entrenadors, per exemple, això que deia la Natàlia de com es dirigeixen els àrbits. Si tu, com a cap d'un grup, no respectes els àrbits, doncs els jugadors encara respectaran menys, perquè el que veuen és el que... a totes les categories, també he vist en categories inferiors algunes actituds a les bandes que deixen bastant de desitjar. S'hauria de formar, perquè s'acaba la Lliga ara, al mes de maig, i no hi tornem fins l'any que ve, com aquell que diu, i no es fa res a nivell de ni formar entrenadors, ni jugadors, ni àrbits, ni res.
que crec que és el gran punt que ens faltaria per millorar. Si al final ho poguéssim fer, doncs seria un benefici per tots, a tots els estaments. Sí, potser seria ara una bona època per començar pues, a fer una miqueta de recolecta, ¿no? De, venga, va, ¿quién está interesado en arbitrar? ¿Quién quiere formarse en entrenador? Y fer, pues eso, ¿no? Un conjunt de persones i dir, pues venga, va, de cara a la pròxima temporada, ara et dono pues, la parte teòrica, la parte tocha, ¿no? La parte que no nos gusta, però de cara al setembre pues, començaràs a posar-te pues, més en pràctica. Una miqueta en conjunt podríem fer el que comentava abans el Gerard. Pues, hi ha un scrimmage, que hi hagi una d'aquestes persones en formació, per exemple. No? I així és un win-win per tots. De fet, el català aquest any s'ha posat més en sèrio amb el tema dels arbitratges a nivell de flag. A nivell de flag ha demanat que, com que tenim aquest lliga-circuit i tal, que tots els equips que vulguin jugar a circuit se presentin a dues persones que puguin arbitrar i que es puguin formar en arbitratge. I crec que ho està portant el mestre, el Raimon, el Xavi Mestre. Xavi Mestre. El Xavi, gràcies. Va venir, el vam entrevistar aquí i va explicar una mica molt interessant també, sí. I ell també està fent molt bona feina. Però clar, després del circuit, pues, de les dues persones que envies, pues, potser té un altre que diu, bueno, pues yo no he hecho el curso, pero aquí estoy porque me toca. Però bueno, crec que és una forma de començar a impulsar i almenys ja vas traient àrbitres per equip o per entitat. Hi ha molt de camí a recórrer i jo suposo que hi tenim moltes mancances. Sí. Entenc que molt probablement sigui per falta de pressupostos, no? Hi ha recursos econòmics, no? Com ens passa habitualment a tots aquests esports minoritaris, no? Jo no sé com està gestionant la catalana i amb aquest president, amb el nou president, no ho sé, però el que sí que jo crec que ens hem d'aprofitar, d'acord, que sent a Los Angeles el flag joc olímpic, haurien de treure subvencions, recursos i hauria d'haver-hi un departament exclusivament, encara que és molt més igual, però que haurien de treure diners suficients per agafar i tenir formacions, per fer campanyes de màrqueting, per captar nous jugadors, nous atletes més aviat, no? I totes aquestes coses que ens fan falta. Que no depenguem que sigui una institució, com ha passat durant molts anys, com molt paradeta, no? Que sí, les quatre coses, però hi he vist molta falta de proactivitat. Com a mínim, la percepció, no vol dir que no hagin fet coses, la percepció. Jo no sé quants sponsors té oficials, no? La Federació Catalana, per exemple. I si els té, jo no m'he enterat. I quins beneficis hi ha als clubs que hi hagin aquests sponsors? Sí. Quina campanya hi ha realment que hi hagi darrere que el flag, que és olímpic, jo no sé, jo volia veure cartells per Barcelona que el flag és olímpic, no? I no hi és, no? Quina competició hi ha per poder promocionar i que vingui donada per la federació, per exemple, un torneig internacional vinculat per la federació, encara que sigui la federació espanyola, jo no dic la catalana, l'espanyola, i que vinguin a les ciutats i que es munti a un estadi no sé què i que facin promoció de tal. I quines ajudes hi ha d'aquests ajuntaments o aquests governs que agafen i giren el cap a qualsevol costat? A no ser que tinguin algun interès polític. Perquè quan hi ha un interès polític, els diners surten per tot arreu. Sí. Ara que parlàveu de flag, deixeu-me fer una última pregunta. Ja que tenim una entrenadora de flag al programa, que és la Natàlia, deixa'm preguntar-te, Natàlia, la teva opinió sobre el fet que la Federació Espanyola no enviés a la selecció femenina de flag als Jocs Mundials de la Xina. Si vols contestar, si no. A mi em va semblar, si jo hagués sigut una de les jugadores de la selecció, a mi m'hagués sentat com una patada al cul. A més, enterar-te per tercers. I la qüestió està que es van enterar perquè Itàlia li va dir a un... Si no m'equivoco, l'entrenador d'Itàlia li va dir a un entrenador suís que aquest suís va parlar amb un dels entrenadors d'Espanya i els va dir, oye, que m'he enterado que no vais a Chengdu. Si es mou molt és que tinc... Llavors, a mi m'hagués sentat molt malament. Considero que ha sigut una decisió unilateral per part de la federació, per molt que ells posin les seves justificacions,
perquè si no recordeu, o si no sé si estàveu a la UAI, però fa uns anys per enviar l'equip femení de tàquel a Finlàndia va succeir el mateix, que no hi havia prou fons i els hi van donar a les noies l'opció de fer-se merchandising, de vendre'l, de buscar sponsors, almenys que si de debò era un criteri perdó, No, tranquil·la. Que és molt pesada, ho sento. L'ella, aquí. Si era algo d'índole econòmica, que els haguessin donat almenys l'opció, perquè al final elles es van guanyar la posició. Elles, com a equip i com a persones individuals que ho van deixar tot en el camp. I, òbviament, els entrenadors que estaven allà per animar-les i portar-les. No pot dir que el Xavi té un gat també. Que Dos. És que és molt pesada, Pobreta. Aquí on la veu tan gran té 8 mesos. Clar. Explica-li tu, no? Que estic aquí a una trucada, no? Jo què sé. Sí. Molt bé. Bueno, doncs, moltes gràcies a tots tres. Sincerament, és una opinió personal. Volia fer un últim comentari, Xavi. Perdona, Gerard. No. Jo he estat jugat també al flag i entrenador i totes aquestes coses, no? I a mi vam començar amb això. És una vergonya. Això demostra la falta de planificació que tenen aquests organismes que es diuen federacions i que són interessos. Si tu et compromets una cosa, mou-te i espavila't. I si no, demanes un préstec al Consejo Superior de Deportes o qui vulguis, perquè estem parlant que ja estem en un esport olímpic. Mou el cul. Mou el cul. Et compromets una cosa, et compromets una cosa. I si no pots fer-ho, com a mínim tingues els nassos d'explicar-ho a la cara. Bé, amb un comunicat oficial, no? No pot ser, és una vergonya. És una vergonya. És igual que sigui el femení que el masculí, que no sé què. M'és exactament igual. Et compromets una cosa, et planifiques i t'organitzes. I que no pots fer-ho, ho dius al principi. Si podem, ho farem. Si no, no. I què vol dir podem o no podem? Falta molta comunicació, falta planificació, falten recursos, o si són, els interessa més una cosa que una altra. I així com a última pinzellada sobre això és que no sé si ens estem adonant, però són les nostres categories femenines a nivell territorial que estan guanyant títols. I són a les que no estan animant i no estan subvencionant o no estan patrocinant d'aquesta manera. Tenim un equip de tàquel guanyador europeu, tenim un sub-17, crec que és, que també és campió europeu. La selecció de flag ha sigut campiona i ha sigut subcampiona de l'europeu. S'ha guanyat uns jocs mundials i no les estan enviant. Que no es pot desmerecer a lo masculino, però, jolín, sisplau, ja que teniu aquesta potència en aquestes categories, tio, darle baza, no? Darle pizza, que incrementi. I tant. Però bueno, la vida. Bueno, el que us deia, gràcies a tots tres per haver-nos regalat el vostre temps i sincerament el que us deia abans, penso sincerament, personalment, no ho he parlat amb el Marc, però segur que està d'acord amb mi, ens heu regalat el millor programa de la temporada. Sí, Déu-n'hi-do, sí. Una hora portem. Sobretot per la capacitat d'anàlisi, la capacitat de debat, la companyonia que heu demostrat entre tots tres. Doneu una molt bona imatge del futbol americà català, us felicito i quan vulgueu estem a la vostra disposició per lo que necessiteu, a tots tres, als vostres clubs, que tingueu molta sort la propera temporada. Gerard, espero tornar a veure ben ràpid a Pagesos a la màxima categoria. Que torneu aviat, sí. Sí. I que Pioners remonti i que Reds esdevingui campió en algun moment en el futur pròxim. Moltes gràcies a tots i ens trobem la propera temporada o quan vulgueu. Moltes gràcies. Gràcies. Adéu, moltes gràcies. Bona nit. Adéu. Bueno, bé, gran programa, no, Marc? Gran programa. A mi, ostres, han debatut de tot, sense cap tipus de problema. Sí, molt guai. La veritat és que m'ha agradat molt. Fem via si no et sap greu, perquè... No, si vas molt just, com ho veus? Perquè no sé si triguem gaire, si tens imperatiu. No, tirem, no? Sí, tirem i ja està. Sí.
Sí, dir-vos que s'ha acabat la Lliga Nacional de Futbol Americà, ja s'ha jugat la final el cap de setmana passat, en la que Black Demons va derrotar a Dracs de Badalona, 34-14, si no recordo malament. Crec que sí. Sí, no va haver-hi cap opció, per Dracs de Badalona. Black Demons ha guanyat la Lliga sense perdre ni un sol partit. I el descens se l'han portat, com si heu estat en el programa, malauradament, Barcelona Pagès. Al final el reglament és el reglament. Molt arbitral, a mi no m'ha agradat gens. Intentarem parlar amb algú d'aquí poc, que així ens poden explicar una mica també la seva visió, que no hem parlat amb ells. M'agradaria parlar molt amb ells, a veure si ho aconseguim. Endavant, sí. Molt bé, s'ha jugat la Spanish Bowl femenina, o es jugarà, perdó, la Spanish Bowl femenina. Marc, què me'n pots dir? Doncs sí, a Can Lluet tindrà un flamant Barberà Rockies contra les Roses Black Demons, casualment també, l'equip femení també dominant, aquest dissabte dia 10 a les 5:30 de la tarda. Serà la tercera final consecutiva entre els Rockies i Black Demons, que són les dominants absolutes del programa nacional, igual que els seus companys masculins. Les Barberà Rockies tenen el desafiament de destronar les campiones i recuperar un títol que van guanyar per última vegada el 2022, quan van derrotar Osas Rivas per 50-19. En els dos procedents anteriors, el triomf va somriure a Black Demons, que tindran l'oportunitat de sumar el tercer campionat consecutiu. L'any passat, Black Demons es van coronar una victòria clara per 26-0 davant les catalanes, i el 2023 també es van imposar amb autoritat per un 44-14. Així que molt important, molt interessant també aquest partit, també cal veure-ho. I també, ja que estem als finals de temporada, es juguen les finals de tot, es jugarà la final de la Lliga Catalana al Municipal Redis de Reus. Què me'n pots dir, Marc? Doncs sí, el Municipal de Redis de Reus serà aquest diumenge 11 de maig, l'escenari de gran final de la Lliga Catalana de Futbol Americà. El partit començarà a les 12 del migdia, enfrontarà el Sargentona Box amb els vigents campions, els Rhythm Rebels, una reedició del duel decisiu de temporada passada. I també amb aquesta gent intentarem parlar amb el campió de Lliga Catalana també perquè ens expliqui una mica la seva visió de la temporada, que també pot ser molt interessant, la Lliga Catalana. I si vols també passem a la final, la 4 de Lliga Cadets, que també la tenim. Doncs abans de la final de Lliga Catalana, entre Box i Rhythm Rebels, el Municipal Redis també serà el diumenge de la final 4 de la categoria Cadet. Els 4 millors equips de temporada, Argentina Box, Barcelona Pagesos, Badalona Dracs i Terrassa de Reds, que són els vigents campions i els Rookies, lluitaran per un títol una tarda plena d'emoció. La competició arrencarà a les 3:45 amb les semifinals Box contra Pagesos i Dracs contra Reds. Els equips perdedors disputaran el seu partit pel tercer lloc a les 16:45, mentre que la gran final es jugarà a partir de les 16:55. Per acabar, dir-vos que la selecció catalana de cadets celebrarà una nova concentració de preparació el pròxim diumenge 18 de maig. On, Marc? Doncs sí, la selecció catalana de cadets serà una nova concentració de preparació per al pròxim diumenge 18 de maig a les pistes d'atletisme de Granollers, en vista del Campionat d'Espanya de seleccions autonòmiques, que tots desitgem guanyar a Madrid, no? Que per fi, una vegada per totes. La jornada s'iniciarà a les 10:15 del matí i s'allargarà fins a les 6:30. La convocatòria, atenció, és oberta i per participar-hi cal tenir llicència de la Federació Catalana i haver nascut entre els anys 2008 i 2011. Molt bé. Doncs fins aquí el programa d'avui. No està mal, és un programa llarg, una hora i quart, amb un gran debat d'anàlisi de tota l'actualitat, no? Molt interessant. Gràcies a tots, especials per aguantar-nos fins al final del programa i dir-vos, com sempre, que els petits canvis són poderosos. Fins la propera. Gràcies per aguantar-nos. Bona tarda. Adéu. Adéu.